vam inaugurar doncs, la temporada d'esquí 2019-2020 i en aquest espai us explicarem setmanalment tota l'actualitat de l'estació d'esquí de Masella. Ara hem vist imatges de com està l'estació, però abans, per aconseguir obrir un 13 de novembre hi ha molta feina. Abans d'obrir l'estació, després de connectar un altre cop tots els canons i tindre la instal·lació a punt, comencem a fer neu a diversos sectors de l'estació, intentant obrir una línia des de Cap del Bosc fins a baix al Pla de neu produïda i així poder obrir l'estació quan abans millor possible. Nosaltres comencem a produir neu a principi de temporada quan les condicions climatològiques ho permeten, normalment a partir d'uns -2 de temperatura, intentem amb la humitat mínima possible perquè tindrà una neu de màxima qualitat. Bon dia, com estem? Vinga, anem cap a l'oficina, que ja ho tenim ple de gent. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Veníem a fer temporada. Molt bé. Ara us arribarà el comprovant de pagament per mail. La feina que tenim aquí a les oficines de l'estació d'esquí de Masella, abans de començar la temporada d'hivern, és preparar els abonaments de temporada. La gent de la comarca i de fora de la comarca la tramiten per la pàgina web o bé venen a veure'ns a nosaltres, a saludar-nos i els hi tramitem l'abonament de temporada, perquè així, el dia que comencem a obrir l'estació, tothom estigui preparat. Comencem a instal·lar els elements de seguretat, com poden ser les xarxes, els matalassos de protecció, i ja comencem a preparar la línia principal, que és on s'ha produït la neu, per poder rebre els primers esquiadors. La feina que tenim els maquinistes a l'hora d'obrir l'estació principalment és, si tenim nevada, doncs trepitjar el que seria la neu que ha caigut, però com que en aquest cas estem treballant sobretot amb neu produïda, doncs escampar la neu que fan els canons. La feina que estem fent avui és de preparar sobretot els accessos a les cadires i acabar de condicionar la pista que s'obrirà demà, que és la pista de Comoriola. Doncs nosaltres a Masella ja estem esquiant, però el nostre meteoròleg de confiança aquesta temporada tan primerenca l'ha agafat sense gorro, ni bufanda, ni res per l'estil. Amb tots vosaltres, l'Eloi Cordomí. Hola Anna, i hola a tots els seguidors de Masella TV. Bé, ja veieu que el mes de novembre sempre ens dona sorpreses meteorològiques. Jo estava fent les vacances de platja abans de començar la temporada i acabo de veure que ja ho teniu tot ben blanc i que Masella, com sempre, serà la primera en començar la temporada. Res, espero que gaudiu del primer cap de setmana de neu i ens veiem a partir de la setmana que ve, cada setmana, parlant de les previsions del temps aquí a Masella.